La Biblioteca Singerlín Salvador Cabré ha acollit aquest divendres l'acte de cloenda de la 5ª edició dels Premis de la Convivència. Es tracta d'una iniciativa impulsada per l'Ajuntament de Santa Coloma a través de Joves en Xarxa i que està adreçada als instituts de la ciutat. En aquesta ocasió, prop de 200 alumnes de 7 centres de secundària han participat en un projecte que té com a objectiu treballar els valors del respecte a la diversitat i la convivència. L'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon, acompanyada pel regidor ponent de Drets Socials, Luis Javier Fuentes, ha assistit a l'acte i ha destacat l'esforç i la dedicació per fer possible els treballs. Amb aquests treballs que heu elaborat i que us heu dedicat hores, estones, imaginació, idees, compartir, doncs és la prova més clara de que podem construir una bona ciutat entre tots i totes i que vosaltres teniu part de la responsabilitat de futur de fer-ho possible. A través de documentals i curtmetratges, els alumnes han treballat problemàtiques com el bullying, la discriminació per qüestió d'origen o la interculturalitat. També s'ha tractat la memòria històrica amb la col·laboració dels avis i àvies de la residència Ramon Berenguer IV. Amb el lliurament d'obsequis s'ha posat punt i final a l'acte. Tots els grups han estat guardonats i el reconeixement a la tasca feta per tots ells serà un concert exclusiu del cantant colomenc Muchachito el mes de juny a Can Sam.